I used to worry about the shadows. I hated knowing there was something there that I couldn't see. Desde que tengo uso de razón, recuerdo que en mi mente pasaba la idea de ser futbolista. El debut en primera división era el sueño de niño y el día que lo conseguí, pues para mí fue uno de los días más felices de mi vida. El futbol de la màxima categoria torna a Girona. Quan ens deien que érem flor d'un dia i que no aguantaríem, hem dit: acceptem el repte. I quan ens diuen que el segon any és el més difícil, nosaltres diem: acceptem el repte. Molt feliç de poder renovar pel Girona. Molt feliç per mi, llavors seguir 3 anys més aquí al Girona, a casa. Doncs és molt important per mi. Estic confiat amb l'equip, amb la gent, amb el grup que hi ha aquí dins i esperem que la gent que arribi nova doncs ens ajudi a portar tot allò per aconseguir la salvació el més aviat possible. Vosaltres ens ajudeu a frenar el rival. Vosotros formáis parte de cada jugada. Vosaltres feu créixer la nostra història. Estic preparat, estem preparats. So this season, with the coach, I was very excited, and it was a good opportunity for me. I'm looking forward to it and to see where we are at the end of the season. Nuevo Abarth 124 Spider, como un buen deportivo, ¿no? Pues muy chulo, muy juvenil, agradecido por poderlo llevar este mes y luego pues podérselo ceder al mejor compañero que demuestre este mes que ha rendido. Hem gaudit molt del partit, la situació és fantàstica, és una experiència meravellosa.
El meu amor pel Girona va començar quan jo tenia 6 anys. El Girona és la meva vida i és el que jo he volgut transmetre a tota la meva família. El que recordo és que de ben petits el pare ens portava els quatre germans a veure els partits a Montilivi. Ser del Girona és un sentiment que vull transmetre als meus fills com ens va transmetre el nostre pare quan érem petits. El Girona era la nostra família. El somni del passat s'ha convertit en la il·lusió del present i ara tots som part d'aquesta història. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de setembre, fum, fum, fum. Ho, ho, ho! Pues ahí tenemos a Olenchero, que es diferente, ¿no? El Olenchero. ¿Eso qué es? Tenemos Papá Noel, ¿no? Es el Olenchero el que trae los regalos, ¿no? La figura es igual que el Papá Noel, ¿no? Sí. El primer regalo de Navidad fue un balón de fútbol que me regaló mi abuelo y el fútbol para mí lo es todo y me hizo muchísima ilusión. Me ha hecho ilusión porque esos jugadores los llevo viendo desde el tiempo. A mí me agrada mucho el Girona y sobre todo en Granel. Este evento a nosotros nos orgullece y tanto a los niños como a toda la gente que viene a por una firma nuestra y nosotros con todo el corazón del mundo se lo damos. Primer de tot agrair a l'Ajuntament d'Espinelves l'obsequi que hagin pensat en nosaltres per portar aquest arbre aquí i molt contents de que la província, de que la nostra gent cada vegada vulgui participar més en el club. 3, 2, 1, bon Nadal, Girona! Estuani, aquest regal és per a tu, perquè amb els teus gols ens has fet gaudir de moments màgics durant tot l'any. Per ser el nostre gran capità i liderar l'equip durant tota la temporada. I a tots els jugadors del Girona, gràcies per haver fet possible que aquest any hagi estat ple de moments inoblidables. Tenim a penes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca. I un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora. Que tot està per fer i tot és possible. Bé, és un cotxe molt xulo, que cuida els detalls del Girona, han personalitzat pràcticament tot el cotxe amb cosetes on es veuen els escuts del Girona, els colors, i crec que és un cotxe molt maco, un cotxe molt pràctic, que per anar per Girona doncs, és essencial. Bueno, la veritat que aquest nou disseny m'ha agradat molt,
la veritat que té uns complements molt, molt especials, molt acurats, relacionats amb l'entitat del Girona, amb tots els seus complements, i la veritat que és molt, molt pràctic per anar per ciutat, per fer-hi vida, molt còmode per aparcar, en definitiva un cotxe molt complet. No? És un modelo que me gusta mucho, tiene los colores del Girona, tiene muchos detalles del Girona, creo que es un coche que nos representa a la perfección, aparte de ser práctico y útil para cualquier persona de distinta edad, yo creo que es ideal para poder conducirlo por la ciudad de Girona.